Hem de raspallar a les cabretes. Agafem així, i les raspallem sempre del cap a la cua. Amb tan sols algunes indicacions de l'educadora, els més menuts es posen a pentinar aquestes cabretes com a autèntics pagesos. Es tracta d'una nova activitat en família que ofereix el zoo aquest mes d'agost dins l'espai de la granja. Hosta, que pentina suau. I si alguna està embarassada, doncs per la panxa no li pots pentinar. L'objectiu és que els nens aprenguin jugant algo que en realitat fem en el nostre dia a dia, però que segurament passa desapercebut. És tot aquest esforç que fem per cuidar els animals i per tenir-los en les millors condicions possibles. Volem que la gent ho sàpiga, que se n'adoni i que, a més, sigui conscient de lo difícil que és això. També perquè de cara al demà, si volen tenir un animal, també sàpiguen la responsabilitat que comporta. Per això, els educadors també ensenyen com cal rentar l'espai de les ovelles, mentre prenen curiositats sobre el menjar i el comportament d'aquests animals. El que hem de fer ara és agafar l'escombra i anar tirant així cap als costats en un mateix joc. I fem muntonets de caca i de palla. Le he quitado la caca y le he dado de comer. Pensaba que las ovejas eran más traviesas. Els educadors de la granja tenen preparades activitats tots els matins de la setmana. Si la proposta té èxit, es mantindrà al llarg del curs vinent.